Les primeres dosis de la vacuna contra la Covid-19 han arribat a la capital dels ports. Este dimarts al matí s'han vacunat a tot el personal sanitari del Centre de Salut de Morella, així com els usuaris i personal de les residències de la tercera edat de la localitat. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia, és dimarts 12 de gener. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. La Lliga contra el Càncer a les Terres de l'Ebre rebutja el projecte d'ampliació i reforma de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta i reclama la construcció d'un nou hospital per a l'Ebre. La borrasca Filomena també causa danys sobre els conreus de la Terra Alta. Unió de Pagesos calcula que el temporal ha afectat prop de 3.500 hectàrees d'oliveres. És per això que l'organització exigeix ajuts. Aquest dimarts es comencen a recollir les primeres PCR entre els professors i personal de les escoles i instituts de les Terres de l'Ebre. Més endavant també s'hauran de fer per als alumnes de secundària. Un cop passat el temporal de neu, el gel ha fet acte de presència. Al Matarranya, les temperatures d'esta nit han estat molt baixes, arribant en alguns municipis fins als 8 graus negatius. Des de la Diputació de Terol demanen màxima precaució a les carreteres, però també a l'hora de sortir al carrer. Les vacunes contra la COVID-19 arriben a Morella. Els primers vacunats han estat els sanitaris del Centre de Salut i els usuaris i personal de la residència de Morella. Amb aquestes imatges hem començat el dia d'avui. Emoció i esperança amb l'arribada de les primeres vacunes a Morella. A primera hora del matí, el personal sanitari del Centre de Salut de Morella, així com els usuaris i personals de la residència Sant Joan Baptista, rebien les primeres dosis de la vacuna contra la Covid-19. Avui ha començat ja la vacunació així a la nostra ciutat i, per tant, una grandíssima notícia no? que al final ens doncs, pues, bueno, mos ompli d'esperança de, dins d'aquesta situació que estem vivint de, de la pandèmia. Tal com ens han explicat, han iniciat la vacunació en tot el personal sanitari del, del centre de salut i després en tot el personal i residents de la residència de, de la tercera edat. No? Des de Salut Pública de Benicarlo s'ha establert la previsió que en les setmanes vinents es començarà a vacunar als següents col·lectius més vulnerables. A més, també estan pendents de rebre noves vacunes per agilitzar el procés de vacunació. El que estan pendents també de rebre noves, noves vacunes, ahir també coneixíem les dades generals de la comunitat valenciana, no? que són unes dades pròximes al 80% de, de vacunació de les dosis establertes, Eh, hem conegut també fa pocs dies que hi ha una nova vacuna, la de, la de Moderna, per tant, tot això facilita que se pugui comptar en, en més vacunes. I des de la Salut Pública de Benicarró i des del Centre de Salut doncs, pues, són els que, evidentment, han de coordinar eh, pues, tota aquesta vacunació seguint aquests grups de gent no?, de, de, més vulnerabilitat a menys per a continuar en, en el que és la vacunació. Les vacunes han estat distribuïdes per voluntaris de protecció civil de la Diputació de Castelló integrats dins del dispositiu de nevades del Consorci Provincial de Bombers, els quals ahir recollien les proves PCR als centres de salut de Morella, Forcall i Cintorres i de repartir les vacunes als centres de salut de la comarca dels Ports. La Lliga contra el Càncer dona suport a les reivindicacions d'un nou hospital per a l'Ebre. D'altra banda, el delegat de la Lliga, Francesc Vallespí, ha exigit saber si Salut ha previst un o dos búnquers per als aparells de radioteràpia al nou edifici oncològic. La Lliga contra el càncer a les Terres de l'Ebre rebutja el projecte d'ampliació i reforma de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta i reclama la construcció d'un nou hospital per al territori. El delegat de la Lliga, Francesc Vallespí, ha donat suport a les reivindicacions del sindicat Catac, que recentment també ha demanat un nou hospital a les Terres de l'Ebre. Fixa't vostè que a l'acabar l'explicació, tothom, des de la consellera a l'alcaldessa i a qui sigui, tots acaben dient el mateix. I ho Abans no es comença a construir l'ampliació, cultura i patrimoni han de valorar l'encaix del futur equipament. Doncs pues que comencin per aquí, primer que res. Ens sortirem del Covid. Ens vacunaran i ens sortirem. Però el dia que això hagi passat, aquell mateix dia, els CAPs i l'hospital continuaran diagnosticant a malalts de càncer. I és molt trist que els dissessin així, en un accelerador en quatre anys, i en una petita ampliació en contra del que toca a les Terres de l'Ebre, que és un hospital com Déu mana. A més, ha dit que el projecte de salut està ple d'incongruències i de mancances. De fet, ha exigit saber si Salut ha previst un o dos búnkers per als aparells de radioteràpia al nou edifici oncològic que s'ha previst al recinte del Verge de la Cinta. Ha un o dos búnkers. Un o dos búnkers, la pregunta de la Lliga. Mm. Perquè si va a un búnker, d'aquí vuit anys ho fem -ho al revés, durant aquests 40 anys que durarà l'ampliació, s'hauran de canviar quatre vegades els acceleradors. Què farem cada vegada? Tornarem a enviar a l'any 50 els malalts a Reus? Si anem tan, tan, del tercer món que encara ens passarà això, si van dos búnkers, vostè ha vist els fonaments dels búnkers com són. Mm -hmm. Després li disseré sí, sí. Han de fonar hasta baix de totes les muralles. Però necessitem dos búnkers senyor Moreno. Si no hi ha quita i pont d'accelerador, no es pot fer aquesta ampliació. I la, la senyora Lleixà no ho ha dit. I l'alcaldessa no ho ha dit. I la senyora Vergés no ho ha dit. I com a lliga exigim que ens diguin si van dos búnquers. Vallespí també ha denunciat que al maig farà quatre anys que es va anunciar la instal·lació del nou accelerador lineal a l'Hospital de la Santa Creu a Jesús. El ple de l'Ajuntament de Vilafranca ha aprovat el pressupost per a aquest 2021 que ascendeix a més de 2 milions d'euros, una xifra que descendeix uns 54.000 euros respecte al darrer any. Vilafranca ha aprovat aquest dilluns amb vuit vots a favor del grup socialista l'abstenció del Partit Popular i el vot en contra de compromís el pressupost per a 2021, el qual ascendeix a 2.241.337 euros, un 2,6% inferior al de 2020. Un pressupost en el qual pues, mantenim eh, totes, les, totes les subvencions que es donen nominatives a les associacions. També eh, està contemplat eixa eh baixada també per la per la per les per les bonificacions que han fet també i les suspensions d'algunes taxes i de, pues, pensem que és un, un pressupost eh, molt auster i esperem pues, poder complir-lo durant tot l'any 2021. Este pressupost, a més de mantenir l'ajuda a tot el teixit social, contempla diferents plans de millora urbana i actuacions per a garantir les necessitats més importants de Vilafranca la idea és de poder urbanitzar la, la zona esportiva. També eh, tenim pendent eh, un problema que tenim en un, en un col·lector així en el municipi, que també esperem poder, poder fer això obra. I després pues, doncs, volem eh, acabar d'equipar l'edifici polivalent perquè pensem que és important que aquest edifici pues, doncs, pues, doncs estigui acabat i pugui ajudar també a reactivar pues, doncs, l'economia del, del nostre municipi. Eh, també volem fer una inversió d'una bomba eh, de reposició eh, d'un dels deposits que tenim a en Vilafranca i intentar pues, això pues, millorar en la mesura de les possibilitats que, que ens deixi aquest pressupost pues, eh, algun, algunes aceres del, del nostre municipi. D'altra banda, en la sessió plenària també es va aprovar qüestions relacionades amb el servei de l'Albert La Parreta i es va modificar una altra ordenança referent a l'administració electrònica una ordenança reguladora i un reglament de servei per, al, per, al, per a la concessió de la, la pròxima concessió de, de l'Albert La Parreta, que no tenia aquestes ordenances regulades, i també després vam, vam, aprovar un altre, vam modificar una altra ordenança que teníem equivocada sobre la, la, seu, la seu electrònica. Paral·lelament també es va aprovar l'adhesió al circuit València de cultura i l'acceptació d'uns terrenys per part d'uns particulars als carrers Salvador i Benedicto, Iglesuela, Mosqueruela i carrer Santa Teresa en la zona on s'ubica la residència de la gent gran. <t 'ha> els pagesos de la Terra Alta comencen a valorar els danys que la borrasca Filomena ha causat sobre els conreus. Unió de Pagesos calcula que el temporal ha afectat prop de 3.500 hectàrees d'oliveres on les branques han cedit amb el pes de la neu. L'organització sindical exigeix ajuts similars als que van rebre l'any 2001, quan la comarca va patir un sotrac semblant a causa de les condicions climatològiques de fred. La Terra Alta segueix coberta de neu 72 hores després de l'arribada de la borrasca Filomena. Un paisatge preciós, però molt danyí, ja que el temporal ha afectat molt els conreus. Els pagesos han de mirar des del voral de la carretera a les seves finques, ja que la neu s'acumula i impedeix el pas als camins. Des d'allí observen els danys d'un gel, que també es concentra sobre els arbres i els fa cedir. Fins a 3.500 hectàrees haurien estat víctimes de l'impacte totes les plantacions d'olivers aquí a la Terra Alta estan afectades en un 80 o un 70%. Creiem que, que de les 5.700 hectàrees que hi ha a la Terra Alta podríem estar en 3.500 afectades, creiem, eh, perquè encara no hem pogut entrar a peu de finca, que podrien estar afectades entre un 30 i un 70%. L'escenari és desolador pels pagesos després d'un 2020 on la collita de l'empeltre a la Terra Alta va baixar fins a un 30%. Ara es calcula que els danys d'aquest gener suposin un 20% de pèrdues. El panorama, a pesar que estem a la neu és blanca, el panorama es veu molt negre. Degut que els preus ja estan per davall del preu de cost de, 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 de produir l'oliva, en un mercat saturat, i ara només faltarà això, un pelany que ve la collita serà o nula o pràcticament nula, vull dir, si no hi ha una aportació una de l'administració serà difícil que, que es pugui seguir portant la Conreu. És per aquest motiu que Unió de Pagesos reclama ajudes econòmiques al govern. Mantenen converses amb la D.O.P. Siurana i la D.O.P. Oli Terra Alta per fer un front comú i parlar amb l'administració, qui ja els va ajudar amb un pla de xoc que va durar 5 anys l'any 2001 pel mateix motiu, superar els mals ocasionats per les gelades. De fet, en un lustre, les pèrdues pels pagesos poden ascendir fins als 4.300 euros per hectàrea a causa de la situació meteorològica extrema. La Diputació de Castelló ha fet balanç del dispositiu especial que des del passat dijous ha estat operatiu a la comarca dels Ports per fer front al temporal Filomena. En total s'han mobilitzat 250 tones de sal i durant les pròximes jornades s'intensificarà l'escampament de sal per carreteres per evitar problemes amb el gel tot i els gruixos de més de 50 centímetres que ha deixat el temporal filomen a la comarca dels ports, no ha calgut lamentar forts danys ni la pèrdua de cap vida humana. El pas d'aquesta borrasca que ha deixat fred intens i nevades copioses a l'interior no ha donat temps de descans als més de 200 professionals del cos de bombers de Castelló que han estat treballant intensament en carrers i carreteres per garantir la seguretat de la població. Des de dijous en total s'han realitzat 172 serveis, la majoria d'ells treballs d'accés als municipis afectats per l'acumulació de neu. Amb tot dilluns totes les localitats ja comptaven amb totes les entrades lliures i cap municipi estava incomunicat per carreteres. Tot i això, les autoritats continuen demanant responsabilitat i evitar desplaçaments innecessaris. D'altra banda, aquest matí, durant les pròximes jornades, s'intensificarà el repartiment de sal per les carreteres per evitar accidents a causa de l'aparició del gel. En total, fins al moment, s'han mobilitzat 250 tones de sal. Paral·lelament, en els quatre dies que ha durat el temporal Filomena s'han efectuat 26 serveis de salvament. En concret, s'han presentat assistència a unes 40 persones, la majoria d'elles encallades amb els seus vehicles en la neu. A més, dilluns es van durar a terme 32 serveis de neteja en camins i pistes rurals per facilitar l'entrada a les explotacions ramaderes i masies aïllades. Amb tot, el dispositiu especial continuarà en marxa durant els pròxims dies fins que finalitzen les incidències derivades del temporal Filomena. Aquest dimarts es comencen a recollir les primeres automostres PCR entre els professors i personal de les escoles i instituts de les Terres de l'Ebre. Avui ja s'han recollit 632 proves en alguns centres i més endavant també s'hauran de fer per als alumnes de secundària. La directora dels Serveis Territorials d'Educació a les Terres de l'Ebre, Montserrat Perelló, assegura que les escoles no tancaran encara que empitjore la pandèmia, perquè puguen acollir els fills i filles del personal essencial. El Departament d'Educació preveu que en tres setmanes ja tindran les 170.000 automostres PCR per fer cribatge a tots els professors i personal no docent dels centres educatius de Catalunya. A les Terres de l'Ebre seran 3.700 treballadors i este dimarts se n'han fet les primeres 600 proves. Es tracta d'un test PCR fàcil de fer. Només cal frotar l'escobeta pels orificis nasals i l'interior de les galtes. Després, personal d'atenció primària recull les mostres i s'analitzen al laboratori. Estos testos també es repartiran entre l'alumnat de secundària. Això fa que, evidentment, eh, tinguem una logística mm, molt més fàcil no? eh, per tal d'administrar eh, aquestes proves a, a, a les escoles i podem arribar a tots els professionals del món de l'educació sense haver d'hipotecar no? a tot el que són el, el, el sistema de primària, no? d'atenció primària de salut, que ara mateix el que ens interessa és que estiguin fent eh, tot el sistema de vacunació. Les classes es van reprendre este dilluns més marcades pel temps que per la pandèmia, amb serveis mínims i vuit escoles tancades a la Terra Alta i la Ribera d'Ebre. Educació ha hagut d'adaptar el protocol de ventilació de les aules al fred d'estos dies i és que encara que empitjoren les dades epidemiològiques i la població s'hagi de confinar, les escoles seguiran obertes. Cada, cada hora és obrir eh, uns 10-20 centímetres cada finestra i, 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 mira que hi hagi ventilació creuada, el corrent d'aire que dèiem sempre. 10 minutets i després torna a tancar. Per tant, mmm passarem més fred, evidentment, que altres anys, consumirem més calefacció, evidentment, que altres anys. En cas que torni el confinament, no tots els alumnes tindran garantit un ordinador. La Generalitat ja té comprats els equips, però falten arribar degut a l'elevada demanda. De moment s'han pogut lliurar el professorat i els alumnes de postobligatori i educació especial. Filomena s'acomiada de la neu i deixa pas a l'onada de fred. A la còmarca dels Ports, aquest dimarts, s'ha pogut recuperar alguns dels serveis que es van veure afectats pel temporal. En el cas de Morella, els centres educatius han tornat a l'activitat, el centre de dia també ha obert i s'espera que en els pròxims dies ho facin la resta de serveis municipals. El Col·legi Municipal, l'Escola Infantil i l'Institut han tornat a obrir les portes després d'estar tancades durant tot el dilluns. Els operaris municipals han obert accessos perquè alumnes i professors pogueren arribar als centres. Avui s'han obert els centres educatius i el que, hem, el que hem fet ha sigut pues, obrir pas, donar, donar pas a tot, a tot l'alumnat i a tot el professorat perquè puguin accedir sense problemes per, per, tot, per totes les parts que entren a, tant ací al col·legi de primària com en l'institut també de, de secundària, així com l'escola infantil, així també al costat. No s'ha donat accés a tots els llocs, s'han ha, netejat primer, s'ha tirat sal per a que puguen accedir sense cap complicació als centres. D'altra banda, també s'ha iniciat la recollida de fem en alguns punts de la localitat. A més, treballadors municipals han reforçat el treball del camió per poder accedir a més zones tota la basura que hi ja havia acumulada d'aquests dies, pues, doncs entre el camió que habitualment la replega i personal municipal, pues, doncs estan treballant per a dur a terme la replega d'aquesta basura que s'ha anat, com diem, acumulant en aquestes jornades i a la mesura de possible anirem donant el màxim servei possible. No serà, no serà en tots els llocs, no serà, possiblement no puguem accedir a tots els punts, però intentarem arribar al màxim per donar servei a tota la població. Pel que fa a les zones de difícil accés, els veïns hauran de portar el fem a punts on es puga efectuar la recollida. Poguera ser que ho traslladaren a... Als, als contenidors on sí que, que podem accedir. que podem accedir. El que passa és que també és una cosa que l'hem de veure avui i els mateixos veïns comprovaran a quins, a quins contenidors hem pogut acudir i a quins no hem pogut arribar. No? A més dels centres educatius, aquest dimarts també ha pogut obrir el centre de dia i en els pròxims dies s'espera que ho faiguen també la resta de serveis municipals. Com dèiem, el pas de la borrasca Filomena per la península ha donat pas a una intensa onada de fred que ha transformat la neu en gel, la qual cosa fa perillós el trànsit per gran part de la xarxa de carreteres. Al Matarranya, les temperatures d'esta nit han estat molt baixes, arribant en alguns municipis fins als 8 graus negatius. El govern d'Aragó, davant l'onada de fred, ha fet una crida per extremar les precaucions al volant. La neteja de les carreteres continua amb tots els efectius en funcionament des que es va iniciar la setmana passada el temporal. Ara les tasques es centren en la neteja i la prevenció per evitar la formació del gel a la calçada. Des de la Diputació de Terol, responsable també del manteniment de moltes vies, alaben la feina que s'està fent i la coordinació entre administracions. Quiero resaltar y agradecer la labor de alcaldes, alcaldesas, contejares y contejares, también de alcaldes pedarios, y como no de, de tantísimos voluntarios tubolenses, tractoristas, 4x4, particulares, que han conseguido que este temporal sea más llevadero. Además, debo agradecer también a todos los tubolenses que han ayudado a solventar la situación con su prudencia, quedándose en casa, posponiendo sus cohaceres, eh, evitando también peligros, atendiendo las recomendaciones de no desplazarse y que han contribuido al, al, al bienestar común. Un cop passat el temporal de neu ha fet acte de presència el gel. Es demana màxima precaució a les carreteres, però també a l'hora de sortir al carrer. La borrasca ha passat i nos quedan uns dies amb temperatures molt baixes. El major perill és el gel, per lo qual tenemos que volver a a recordar que lo mejor que que de tenemos que hacer es eh, limitar los movimientos en carreteras y en calles. Y sobre todo nos toca también cuidar de las personas pues, más mayores, de los que tienen dificultades de, de, de movilidad, de los que están confinados. ¿no? Eh, debemos también evitar las caídas que puedan tener eh, consecuencias graves. Esta matinada, els observatoris deixaven registres molt poc habituals a la comarca, com ara els 8 graus negatius a Massalió, els menys 7 de Beset o els quasi 7 graus negatius a Pena Roja. Davant aquestes temperatures, els consistoris recomanen no eixir al carrer i molts han habilitat serveis d'ajuda a domicili per a persones que requereixin algun producte de primera necessitat. Per segon dia, els pobles més afectats per les nevades del cap de setmana segueixen preocupats per les glaçades i els problemes que provoquen. L'onada de fred s'ha intensificat este dimarts i els carrers són autèntiques pistes de patinatge. Els Consells Comarcals i la Diputació de Tarragona estan repartint sal als ajuntaments i ja han encarregat 15.000 quilos més de sal. Encara avui segueixen tallades algunes carreteres secundàries i la línia de Rodalí és R15. Després de la neu arriba la glaçada. Esta matinada els termòmetres han marcat temperatures negatives i la neu que durant el dia es desglaça per la nit forma plaques de gel. A la Terra Alta i la Ribera d'Ebre, ajuntaments i veïns voluntaris no han parat de treure neu i d'escampar sal pel carrer. Amb les reserves ja esgotades, els Consells Comarcals i la Diputació han demanat 15.000 quilos més de sal. I és que la borrasca Filomena ha deixat la nevada més important dels últims 10 anys amb gruixos de rècord a cotes molt baixes. A les carreteres la situació també preocupa, encara que este dimarts l'afectació ja era mínima. Només han estat tallades tres vies secundàries als municipis de Rasquera, Tibissa i Vilalba dels Arcs. La línia de Rodalies R15 entre Reus i Ribarroja d'Ebre segueix suspesa. Ara ens queda una mica estar atents des de, des de la neu. La neu quedarà fixada, vull dir, tindrem neu per a, en terra durant dies, perquè les temperatures seran molt baixes, la poca que pugui anar desglaçant crearà plaques de gel, això ja ho tenim, ja és evident que serà així, i per tant ara hi ha una feina intensa de vehicles que reparteixen sal, i, i que s'han de, de, moure per tot el territori per a evitar no, que poguéssim tindre algunes incidències eh, viàries eh, importants. Només dues escoles, la de Prat de Conte i la de la Serra d'Almos, amb molts pocs alumnes, no poden obrir i encara segueixen suspeses cinc rutes de transport escolar cap a l'Institut de Gandesa i una altra a la Ribera d'Ebre. El Centre de Tecnificació de les Terres de l'Ebre, situat a Amposta, va viure una final de 2020 complicat amb la cancel·lació d'algunes concentracions de clubs i federacions, però es van saber reinventar i afronten el 2021 amb optimisme. El Centre de Tecnificació de les Terres de l'Ebre, situat a Amposta, va viure un final de 2020 complicat amb la cancel·lació d'algunes concentracions de clubs i federacions, però es van saber reinventar com explica el director Ignasi Fàbregues. Vam intentar canviar la tendència i tractar de portar aquí les federacions nacionals que poguessin aprofitar-se de, de les nostres condicions com a centre de tecnificació. En aquest cas vam, vam, a, vam acordar o vam, a, vam pactar amb la Federació, Federació Espanyola d'Esgrima poder portar les seves concentracions aquí. Hem tingut concentracions de, de diferents armes, entre elles lo sabre, tant masculí com femení, i també l'espasa a nivell masculí i femení i a diferents categories, ja sigui júnior, sub-23 o sènior i absolut. Eh, cal destacar que a l'última concentració de categoria sènior també es va incorporar la, la selecció venezolana d'esgrima en la presència de Rubén Limardo, que va ser campió olímpic als Jocs de Londres. Abans de Nadal, el centre també va acollir una concentració organitzada per la Federació Espanyola d'Esgrima, que va aglutinar tècnics i esportistes. És una concentració que, té, que aglutina tant a tècnics com a esportistes, ja que forma part del, del programa de formació d'alto rendiment de la federació, i el que es busca és eh, poder eh, facilitar una formació continuada a tots els tècnics del, de, a, nivell, a nivell nacional. No? Tot i que la situació provocada per la pandèmia no millora, este 2021 el centre ja ha tingut la concentració de la selecció espanyola de trail running i esta setmana hi haurà concentracions de la selecció de sable absoluta femenina i de la Federació Madrilenya d'Esgrima en la modalitat d'espasa masculina i femenina. Tota l'activitat se fa amb la màxima seguretat possible. Una de les mesures que, que tenim a nivell de centre és que tots aquells esportistes que venen aquí a fer les, eh, les concentracions han de portar un test d'antígens fet, eh, intentem que sigui en un període màxim de 48 hores. També cal destacar que aquests dies tots els esportistes, tècnics i personal del centre estan passant un cribatge massiu. El ciclista canareu Edu Prades estarà uns tres mesos de baixa després de fracturar-se el fèmur fent esquí de muntanya. Prades ja ha estat operat i no podrà debutar amb el seu nou equip, el Delco, al Gran Premi La Marsellesa, que es celebrarà el pròxim 31 de gener. El ciclista canareu Edu Prades estarà uns tres mesos de baixa després de fracturar-se el fèmur fent esquí de muntanya. Prades ja ha estat operat i no podrà debutar amb el seu nou equip, el Delco, al Gran Premi La Marsellesa, que es celebrarà el proper dia 31 de gener. Prades va fer públic a principis de desembre que no seguiria el Movistar Team i va anunciar la seva incorporació a l'equip de Marsella per les dues properes temporades. La formació francesa va assegurar que li proporcionaran mitjans dignes d'un equip World Tour i que escolliran curses en les que pugui expressar tot el seu potencial. Cal recordar que el ciclista canareu ja va viure un 2020 complicat a causa de la situació provocada pel coronavirus i per una forta caiguda que va patir a principis d'agost a la volta a Polònia, que li va provocar una fractura a una vèrtebra cervical i que el va mantenir dos mesos allunyat de les competicions, fins que va reaparèixer a Bèlgica a la fletxa balona a principis d'octubre. Com a resultat més destacat assolit l'any passat, està el tercer lloc del circuit Getxo Memorial Germans Ochoa. I fins així l'informatiu al dia Territori Senya d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimarts 12 de gener. Que tinguen una molt bona nit.